Dins el tema de reaccions químiques ens fixarem en la llei de la conservació de la massa i de les proporcions definides. Aquesta llei ens respon a una pregunta. Què passa quan es junten dues substàncies i creen un nou compost químic? Aquesta resposta ens la va donar un científic francès anomenat Antoine Lavoisier l'any 1780. Aquesta llei diu que quan es produeix una reacció química, la matèria no es destrueix, només es transforma. És a dir, que els àtoms es retenen. Curiositats. Aquesta llei fou elaborada per Michael Lomonosov, però la va publicar en Antoine Lavoisier i el va dur tots els mèrits. Un científic que no sap com fabricar amoníac. És que no puc. T'he dit que no ho entenc. Necessito ajuda. Què passa? Oi, Paula, és la meva salvació. Si tenc 30 grans de nitrogen i amb això puc fer 170 grans d'amoníac, si tingués 90 grans de nitrogen, quant d'amoníac podria fer? Mira, aquest problema se pot solucionar com qualsevol problema de proporció indirecta de matemàtiques. Primer hem de saber que 30 fan 170 grams d'amoníac i 90 quan faran? Per saber el valor d'aquesta X, l'únic que hem de fer és canviar la posició al 30 i al 170 i ens quedarà aquesta operació, 170 per 90 entre 30, que són 510 grams d'amoníac. Moltes gràcies, Paula. No ho entenc. Hola, Àlex. Hola, David. A veure, que tinc una dubte. Si tenc 306 grams d'arena, 72 grams d'amoníac, no, 72 grams de sal, quina serà la massa total dels productes? Bé, primer descobrim la llei que es pot aplicar. Per molt que no es combinin completament, sabem que la llei de la conservació de la massa. Després sumam els dos productes i serà un total de 378 grams d'arena i sal. Moltes gràcies, David. Ho he entengut tot. Si tenim 224 grams de ferro i el combinem completament amb oxigen, primera pregunta. Quina seria la massa total? Voluntaris? Som positiu, eh? No, Paula, com? La massa total seria la suma dels 224 grams de ferro més la quantitat d'oxigen. Molt bé, tens un positiu. I serà més gran o més petita? La massa serà més gran. Molt bé. Perquè sabem que la massa, per suma, mai podrà tenir el major valor que al principi. Molt bé, David. Gràcies per escoltar-nos.